I ara vaig a donar-los la pitjor notícia que mai haurà volgut donar-los. El Consell, el govern valencià, acaba d'anunciar el tancament d'esta casa, Radio Televisió Valenciana. Opine que és una notícia que ja venia molt de temps dient-se, que s'anava a tancar Televisió Valenciana, però bueno, la veritat que estic totalment d'acord en que es tanque perquè és una televisió que no representava a tots els valencians, és una televisió realment polititzada i realment ara mateix és quan estan tenint problemes, quan estan deixant de ser polititzats i el pitjor és que realment els directius se n'han eixit en la seua, li dona exactament igual que es tanque l'empresa perquè ja se n'ha anat en la butxaca plena. Així que per als treballadors me pareix hasta mal, però en quant a organització me pareix perfecte. Bé, pues jo penso que el tancament de Canal 9 i la Televisió Valenciana pues, demostra una incapacitat del govern que tenia l'autonòmic a l'hora de portar la gestió d'esta comunitat. I a més és un atac greu pues, a l'autodeterminació del País Valencià, clarament, perquè afecta directament als valors de tots els valencians. Bueno, como subdirector del área de comunicación audiovisual de la Politécnica de Valencia en el campus de Gandía, estamos muy enfadados y preocupados por lo que a nosotros nos afecta el cierre de Canal 9, porque aunque ya se preveía que iba a acabar mal este invento, es una pena y una tristeza muy grande de que después de tantos años este gobierno de la Generalitat decida de un plumazo cerrar una vía de esperanza y de ilusión para el sector audiovisual. Obviamente este efecto que va a tener y que ya ha tenido de hecho en los últimos años por la mala gestión de esta empresa pública por cierto y absolutamente necesaria para vertebrar el país valenciano, pues como decía, la grave preocupación es sobre todo para nuestros alumnos de comunicación audiovisual, que creo que se ven abocados a un futuro más que incierto, por no decir, por no usar palabras ya más vehementes, absolutamente imposibles para buscar salidas profesionales en la comunidad valenciana, porque si se destruye el sector audiovisual, como se prevé que va a pasar, obviamente les deja absolutamente sin salidas y les aboca a salir afuera. Por otra parte, también nos afecta directamente porque nosotros tenemos prácticas de empresa a nuestros alumnos y obviamente si no hay sitios donde mandarlos, pues hombre, no podrán hacer prácticas de empresa. Es decir, que cierran la puerta a toda una generación de estudiantes y con lo que eso conlleva y estamos realmente más que preocupados, estamos realmente muy enfadados con esta decisión unilateral. Y solamente podemos confiar en que en un futuro próximo pues, se aclare este tema y que haya por lo menos algún atisbo de esperanza para nosotros y para nuestros alumnos. Y no tengo nada más que decir. Yo creo que la solución sería eso, privatizar, porque estamos hablando de una empresa privada y es tan rimbombante porque es del nivel de comunicación, porque cuántas empresas públicas se han destruido y de eso no hemos hablado, cuántos seres hay en empresas públicas. Lo que pasa es que claro, como esto tiene que ver con la comunicación, pues se ve más y es más vistoso, pero... Es que el hecho que sea público no significa que no esté manipulado, y a lo mejor privado puede estar un poco más regulado porque busca más los beneficios. El público ha estado perdiendo 1.300 millones de euros y ahí ha estado con pérdidas y nadie lo ha regulado, y es como un pozo de donde se va cayendo el dinero y no considero que no estaba bien que estuviera. O se tenía que hacer algo tarde o temprano, o privatizarla o hacer el ERE que se ha hecho que no se ha aceptado, pero... Jo el que penso és que en el tema de la informació està tot molt desinformat. Les televisions privades les controlen empreses privades i les televisions públiques les controlen els polítics. La televisió espanyola la dirigeix un tio que va fer una tesis que deia que es diu Estratègies comunicatives per a que el PP gane les pròximes eleccions. Vull dir, quan fas coses d'aixes, dius, hòstia, una televisió pública és bona per a nosaltres, realment la televisió pública que ens venen no. Si algú de nosaltres ha vist Canal 9 els últims anys,
sap el que n'hi ha. N'hi ha alguns programes de merda que trauen hores de merda, que fa gent que no va manipular i per això estan en unes hores concretes. I el que passa en Canal 9 és que n'hi havia molta gent que s'ha cansat de fer això. Jo tinc amics que han anat de becaris i el muntatge dia anem a manipular. I se n'anaven a manipular i ho sabien, però per això cobraven 2.000, 3.000 euros. També he tingut mestres que per a sentir en Canal 9 s'han tingut que afiliar o a l'Opus o al PP o coses d'aixes. Vull dir, si una televisió pública és bona, no sé, tal com estava, no? Una altra cosa és que ara fan un ERE, volen carregar-se a la meitat. Se demostra una justícia que això ERE no té ninguna cabuda. I ara apareix un polític dient que van a desfer la televisió pública. Clar que no els interessa gastar-se tants diners si no van a manipular, si els treballadors no van a deixar que manipulen. I per això la tanquen. Si no la tancarien, si ells poden continuar manipulant no la tancarien. És una ferramenta genial. El PP ha guanyat així moltes voltes les eleccions i no ha fet res. Però el PSOE fa el mateix, vull dir, no importa el que siga, ens van a tratar com a objectes, és un òrgan de manipulació. No és... La televisió pública territorial tindria que ser d'una altra manera, això està clar, però com, saps? Això jo no ho he vist, no sé si algú ho ha vist, però jo no ho he vist. Com pensen que hauria de ser Canal 9? Pues Canal 9 hauria de ser com estos dos últims dies que ha sigut. Així no és com hauria de ser Canal 9. Una televisió que realment diga lo que és lliurement i que informe als ciutadans de lo que està passant. Si el que n'hi ha és un governants que són uns corruptes i que li han llevat els diners a la radiotelevisió valenciana i se s'han embutxacat per als grans events, pues això es hauria d'haver explicat en Canal 9. Si no s'ha explicat, ha sigut per un oportunisme polític, pur i dur. I també per als treballadors, perquè no ho han dit, perquè no els interessava dir-ho. Perquè ara estan parlant, però fa molt de temps que se sap i que ells ho sabien. Dir-ho ara perquè es veuen contra la paret també és una puta... Està bé que ho diguen, però un poco tarde. Jo penso que els treballadors de Canal 9 estan fent el correcte. Jo penso que posar-se ara a treure un poc tota la merda que porten anys amagant és un poc hipòcrita, perquè quan realment els han tocat a ells la seva butxaca, la seva feina i tal, és quan per fi han decidit fer les coses com Déu mana. Però, jo què sé, jo penso que també potser jo podria haver fet alguna altra cosa i no l'han fet en el seu moment, no? Fins que no et veus en la situació. Aleshores, que estiguen fent tot el que estan fent, que estiguen per fi contant les coses com són, que estiguen per fi traient els draps bruts que feia anys que estaven amagats, que quan no estan treballant els programes que estiguen emitint són producció pròpia o sèries que han fet ells mateixa, o que tots els convidats que porten ara parlen en valencià. Són aquestes xicotetes coses que per fi és el que hauria d'haver fet Canal 9 no? Fa moltíssims anys. I jo penso que si continuen així durant tot el temps que tenen, la gent estarà en ells. Inclús gent que potser hasta ara no estava en contra de Canal 9, vull dir que li agradava Canal 9 tal com era fins fa moments, gent votants del PP o coses així. Però jo penso que si per fi continuen en aquesta línia, la gent es donarà compte i penso que realment que el Partit Popular l'ha cagat. No s'esperaven aquesta reacció. I espero que per fi això servisca per a que les coses canvien en el país. Això és el que puguem destacar, que es passarà factura. S'ha de passar factura. És que ja no és qüestió de que s'embutxaquen diners perquè ve el papa i fan ahí un monolito que va estar 3 dies i s'han gastat 3 milions fent un monolito pel papa. Ara és que s'han carregat la televisió de tots els valencians. I tota la producció que té al voltant. És que s'han carregat la màxima representació audiovisual de València. És que estàs a la facultat d'estudiants audiovisuals i ells diuen no, és que la televisió se l'han carregat. És que si es carreguen la televisió de la qual anem a viure tots els que intentem dedicar-nos a l'audiovisual de manera directa o indirecta, pues se queda una cara de gilipollas com a estudiant d'audiovisual que dius, bueno, chato, agarres les maletes i te'n vas perquè així no anem a fer res. Ni anem a fer res, ni confiem en tu, ni nada. És que és una poca vergonya. Jo penso que el que diem de que Canal 9 al principi sí que ho era més, però des d'un principi deu ser el mitjà de comunicació dels valencians. Això es resumeix en poques coses, en que sigui en valencià, en que les coses que s'emitisquen estiguen fetes així per gent d'ací
sigui en valencià o en castellà o qui siga. En la nostra música, en el nostre teatre, en les nostres festes, que és el poc que fem, en sèries de producció pròpia, en programes de producció pròpia, en pel·lícules o sèries estrangeres però doblades al valencià, com fent els dibuixos. Això és el que hauria d'haver ser Canal 9 des del principi. Totes les televisions i tots els mitjans de comunicació públics sempre tenen la maneta estacada del govern de turno. Això és així. Però que el govern de turno valencià durant els últims 20 anys ha sigut sempre el mateix i que ara vinguen dient que això és problemes... Que és culpa de Zapatero, com estava dient el Serafín Castellano ahir, doncs mira, t'agarren les ganes d'agarrar-lo que és culpa dels treballadors, doncs, home, em pareix una responsabilitat però increïble que... I si només foren això, doncs dius, mira, estos tios han destrossat la televisió, però és que han destrossat la televisió, han destrossat la sanitat, han destrossat l'educació, han destrossat la marca València, l'han fet a tabaco. I una altra cosa que a mi em fa molta gràcia és que el donen a triar, diuen, no, és que anem a donar-te a triar entre una televisió, entre fer un hospital o entre fer una escola, però anem a veure quina escola i quin hospital. Si esteu privatitzant en hospitals, si la majoria de col·legis d'ací del País Valencià són barracons, entonces és que no és invertir tampoc en educació, és que simplement estem en un deute de 1.200 milions d'euros en els quals la meitat se l'han dut el València i el Villarreal i l'altra part se l'han dut els grans events i els amigatxos de la Gürtel. És que això és així, punt i final. Una altra cosa és que la justícia d'ací dicta sentència o no dicta sentència, o faig alguna cosa o no faig alguna cosa. Fabra dimissió! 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 Jo crec que la gent que s'ha considerat així ho ha fet per defendre l'existència de la radiotelevisió valenciana, no? Un canal públic que compleix encara una funció social molt important en expandir la llengua, l'estàndard de la llengua més en concret, i també com a mitjà d'informació, diguem-ne, de proximitat, per les coses que ens passen als valencians, però també com un espai en el qual, l'espai audiovisual en el qual veurem a nosaltres mateixos i entendre més a nosaltres mateixos. Això és un patrimoni massa gran que no el podem deixar perdre, no? I per això, vull dir, la gent, tant d'una tendència política com d'una altra, jo crec que hi ha una unanimitat prou gran al voltant d'això. També vull dir, si tinc un segon més, que no vol dir això que tots els que estem així estiguem d'acord amb com era la televisió valenciana, la televisió valenciana. Jo diria que al contrari, jo crec que estem defensant més la televisió valenciana els que eren més crítics amb ella. Però eren crítics perquè l'estimaven, no? És a dir, quan un critica una cosa és perquè vol que vagi millor, no que desaparegui. Si desapareix, el que hem perdut serà difícil de recuperar, perquè es poden perdre fins i tot els espais, els materials, no sabem aquesta gent que van a Mata de Golla, doncs si acabaran venent les càmeres o què collons faran. Per tant, és important intentar mantindre-ho per millorar-la i depurar-la. Hi ha molta gent allí que ara també un giro, que ara van un poc de víctimes, de que és que ens han manat, no sé què. Bueno, jo tinc una escopeta en la mà i em diuen dispara-li a ese i no li dispare. No sé si se m'entén. Alguns en altres moments haurien pogut rebel·lar-se, no ara que es veuen en el carrer. Això és un poc sospitós per part d'algunes persones. Jo crec que el Canal 9 s'ha de recuperar, però s'ha de netejar la forma, perquè sigui la televisió pública, objectiva i en valencià que ens mereixem els valencians. Bueno, penso que és un dia trist, no?, per al País Valencià. Fa apenas 24 hores es va decidir, jo penso que un acte antidemocràtic, il·legal i realment indignant, es va decidir tancar la televisió de tots els valencians, tancar Radiotelevisió Valenciana i deixar a centenars de treballadors al carrer. Cal recordar que Canal 9 naix amb un objectiu fonamental, com és el de vertebrar el país. Els valencians necessitaven tindre un mitjà de comunicació propi, amb professionals de casa, que parlen en la nostra llengua, que ens ajudarà a conèixer i vertebrar el país. Amb Canal 9 no sols conegueren que és possible expressar-se en valencià en condicions, no sols va ser l'instrument més útil per dignificar la nostra llengua, sinó també
van conèixer el país, amb Canal 9 conegueren les tradicions, amb elles vam conèixer pobles i cultures que desconeixíem, no? I també gràcies a elles els nostres joves no se normalitzaren. Jo recorde Doraemon, Bola de Drac, o recorde com en casa l'oratge se referenciava en els informatius. I cal dir que ha estat un govern com és el del Partit Popular i un president incapaç com és Fabra el que ens ha portat a la ruïna. No sols a la ruïna social, sinó a la ruïna del propi mitjà de comunicació, un mitjà que devia ser capdavanter i útil. Però també és un moment d'esperança, no? Ho veiem així, com centenars de gandians, de saforens, avui milers de valencians, a moltes places com aquestes, estan manifestant-se reivindicant la necessitat d'una televisió en valencià pública i de qualitat. També s'ha demostrat en les últimes 24 hores que tenim bons professionals, que és possible fer una televisió en condicions, que tenim que ser capaços de tindre un Canal 9 probablement més dimensionat a les necessitats actuals i de segur més plural, més democràtic i més lliure. I ara és qüestió de que entre tots, entre els polítics, però sobretot entre la societat, ho puguem fer. En apenes any i mig hi ha noves eleccions. Són molts els partits progressistes, entre ells el meu, el Partit Socialista, els que han anunciat que hi haurà Canal 9. Tenim que fer-ho possible, però per això necessitem la confiança de la ciutadania. En qualsevol cas, ara cal treballar el dia a dia. Avui estem així, anem a impugnar les decisions en els jutjats, pensem que és il·legal totes i cadascuna de les decisions, però en qualsevol cas és un atac en tota regla al poble valencià. Des de la UGT estem així perquè pensem que s'ha comès una atropellia monumental, en primer lloc, en els drets dels treballadors. Com a sindicat voldríem dir que estem completament indignats perquè allò que s'ha fet des del govern valencià, des del PP, és dir no respectem la legalitat, ens dona igual la legalitat. Això sindicalment i crec que socialment ha de ser inacceptable. Un govern que diga que no respecta la legalitat, senzillament no té dret a mantindre's en el govern ni un dia més. No és possible que qui ha de ser el garant de la legalitat expulse a 2.000 treballadors, expulse a tots els que viuen a tot el sector audiovisual, a pesar de les lleis, incomplint les lleis des del primer dia era premeditat, que es volia liquidar la televisió dels valencians, donava igual la llei i per tant això crec que és una primera cosa que hauríem de rebutjar socialment. I la segona cosa és que jo crec que s'està demostrant que els valencians sabem distingir molt bé la porqueria de televisió en què s'havia convertit per una decisió del Partit Popular de degradar-la i el que és la televisió pública que voldríem els valencians i el que tindríem els drets els valencians i a la que aspiràvem els valencians. Els valencians sabem diferenciar-ho. Són dues coses completament diferents i per tant anem a defensar en el carrer aquesta televisió pública a la que tenim dret ara i en el futur. Bé, crec que és important vindre a aquesta concentració perquè per la nostra banda, per la banda d'Esquerra Unida en Gandia, volem donar el suport màxim a tots els treballadors de Radio Televisió Valenciana que en aquests moments se troben en una situació irregular, una situació que no se sap bé què va passar. Nosaltres defensem la televisió pública, creiem que l'actual model de televisió pública, que és Canal 9, no és el model que s'ha fet bé, no creiem que hagi sigut plural ni hagi sigut democràtic, però així i tot creiem que una entitat pública, que és de tots els valencians i tot el poble, ha de continuar emitint. Per tant, i com va dir Aida Margassà, la nostra coordinadora al debat, Esquerra Unida estarà ahí, seguirà defensant una televisió pública de qualitat i en valencià per a tots els valencians i creiem que el que ha passat en aquest moment és una aberració increïble cap a la democràcia valenciana, és una aberració cap a tots els valencians que han tingut durant 24 anys una televisió que s'ha malgastat els diners destinats a aquesta cadena, casos de corrupció i demés, i ara, en aquests moments, quan encara estan pagant aeroports, estan pagant despilfarros i coses que ningú entén, ens diuen que no tenen els diners per a continuar en ella. Per tant, nosaltres seguirem defensant això, perquè creiem en la televisió pública, perquè no volem una televisió privada valenciana, volem una pública que siga de tots els valencians i que representa a tots. Opina que és un destrellar perquè hem arribat a una situació en la que el despilfarro ha sigut tan gran que ha passat el que ha passat i ja portem més de 20 anys en una televisió que no ha sigut en cap moment pública des que governava el PP
ha tingut uns continguts molt roïns, una censura bestial, i ara pues, ja és un poc tard per protestar, però en Caixina jo recolzo i em solidaritzo en la lluita dels treballadors, que haurien de ser readmitits, però considero que arriba tot tard. Jo vaig acabar la carrera pràcticament quan vas començar la crisi i sé que el sector estava molt fotut, però després del tancament de la radiotelevisió valenciana el futur així al País Valencià és nul. Per tots els professionals, ja siguin tècnics, periodistes, regidors, guionistes, perquè n'hi ha que contar que a banda d'això, com així hem viscut de la construcció, les empreses de publicitat, que també podíem buscar feina en elles, estan desapareguent perquè no es fan anuncis, no es fa publicitat i ha sigut o sigui, el sector està destruït. La ciutat del cinema d'Alacant, de la llum, no funciona. O sigui, això és un desert audiovisual. I en aquest tancament ja és la puntilla definitiva per a la mort del sector audiovisual en el País Valencià. La solució, la primera seria que canviaren de govern, que n'hi haguera un govern disposat a destinar els fons públics per llei a la televisió, a la radiotelevisió pública, perquè ho diu la llei, i a banda d'aquesta solució no ve cap altra. O sigui, té que haver un canvi de govern immediat i un govern decidit a invertir i a destinar els fons i els recursos a la televisió pública i retallar d'altres coses que podrien retallar i no d'esta, que és un servei públic.